Aquí comença la meva aventura pel Moianès. Anem direcció a Sant Miquel del Fai i això és Sant Quirze de Safaja. I per aquí començarem. Millor no podia començar. Així que us aniré informant. Al lío! Un rierlet. Mare meva. Comencem bé. Corriol guapíssim. A veure què ens trobarem. Charquito. Bueno, superat. De moment guapíssim. I s'està fresquet, està tot moll, que aquests dies ha plogut. Si més no es pot demanar. Ens han passat. Mare meva, que guapo!
M'he equivocat. És per aquí dalt. Bueno, les vistes s'ho valen, eh? Després continuaré. Pepe, cunyau, falteu vosaltres aquí, eh? Madre mia. Buah! Buah! Mare meva. Que guapo. Uita. Allà és on vaig. El monestir de Sant Miquel del Fai. Que guapo, mare meva. Pua. Només el camí per arribar-hi, impressionant. Mare meva. Una parada tècnica fa una foto, que això s'ho mereix. Un cop feta la foto, continuem. Madre mía, madre mía, madre mía. Tremendo Spock. Oh, oh. Caquita, caquita, eh? Estic aquí baix. Recomanació. Ni que estiguem a 40 graus, vindré amb guants llargs. Bueno, jo continuaré gravant quan arribi.
Claro, claro. Agafo carrerilla i salto, eh? De moment per la gravació.